L'equip del Servei d'Atenció a Homes se'm va proposar que fos jo qui conduís aquesta jornada i així ho farem, per tant, m'anireu veient de tant en tant, cada vegada que faci alguna cosa, jo l'aniré introduint. Dit això, autoritats, sigueu tots molt benvinguts i gràcies per ser-hi, totes les autoritats aquí presents, els representants dels diferents serveis de l'administració, com poden ser els representants de Mossos d'Esquadra. Agraïm profundament la vostra presència, perquè avui del que es tracta és de fer coneixedors a tots i totes que presentem el que nosaltres creiem que és per a les nostres comarques un servei pioner i per tant és important que arribi a quanta més gent millor i que això després pugui traduir-se a anar fent a Caloli perquè creiem que és el que ara cal. A l'entrada, a tots vosaltres se us ha donat un llaç blanc. Aquest llaç blanc és un símbol conegut a tot el món contra les violències masclistes. El 1991 es va posar en marxa a Toronto la campanya del llaç blanc, White Ribbon en anglès, com a conseqüència de la matança que va tenir lloc el 1989. Un jove de 25 anys, obsessionat amb la idea que les dones treien el treball als homes, va assassinar 14 noies estudiants al campus de l'Escola Politècnica de Montreal. Com a resposta a aquesta acció i a la violència contra les dones en general, va sorgir un moviment que va prendre el llaç blanc com a senyal d'identitat del rebuig dels homes a les agressions masclistes. La premissa de la campanya es basava que hi ha molts homes que no cometen actes de violència contra les dones, però que romanen en silenci, permetent que aquesta violència continuï. La idea era, i és, trencar aquest silenci amb el llaç. Aquesta és l'explicació i el motiu pel qual us hem fet entrega en un dia com el d'avui d'aquest llaç blanc. I ja per anar per començar, i excusant l'alcalde de la Bisbal d'Empordà, l'Òscar Aparicio, li dono la paraula a la Eva Rovira, primera tinent d'alcalde, que ens donarà la benvinguda a aquesta meravellosa ciutat. Gràcies. Bon dia a tothom. És un plaer donar-vos la benvinguda a un esdeveniment tan especial. Com a primera tinent d'alcaldessa i en representació de l'Ajuntament de la Bisbal, em fa molta il·lusió que s'hagi escollit el Museu Terracota per presentar un nou servei que crec que serà molt útil per moltes persones d'aquesta comarca. Ens trobem en un lloc emblemàtic, el Terracota Museu, un espai que ens connecta amb la nostra història i les nostres arrels. Aquí, on la ceràmica ha modelat la nostra identitat al llarg dels segles, avui es donarà forma a un nou projecte que modelarà el nostre futur. El Consell Comarcal del Baix Empordà ha posat en marxa un projecte pioner en la lluita contra les violències masclistes. Aquest nou servei, que avui es presenta en aquest marc tan especial, servirà perquè els homes puguin construir identitats masculines responsables i igualitàries. I quin millor lloc que iniciar aquest camí que un museu, un espai de reflexió i de transformació? Agraeixo al Consell Comarcal del Baix Empordà per escollir el Museu Terracota com a escenari d'aquesta presentació. És una mostra més de la importància que donem a la cultura i a l'educació com a motors de canvi. Estic segura que aquest servei serà un èxit i contribuirà a construir una societat més justa i igualitària per tothom. Moltes gràcies. I ara, en representació del Consell Comarcal, li cedeixo la paraula a la Glòria Marull, presidenta del Consell Comarcal. Molt bon dia a totes i a tots. Primer de tot, deixeu-me felicitar l'Ària per plantejar aquesta jornada i aquesta jornada, la veritat, aquesta sala és un goig de veure i felicitar-los a tots plegats per aquest esforç i aquesta feinada que han fet. Benvolgudes i benvolguts. És un honor immens per al Consell Comarcal del Baix Empordà convidar-vos a participar en un acte que marca un punt d'inflexió en la vostra lluita incansable contra les violències masclistes. Avui és el Dia Internacional dels Homes contra les Violències Masclistes, una data que ens convida a reflexionar sobre el paper crucial que els homes
han de tenir en l'erradicació d'aquestes violències. Aquest dia no sols és una oportunitat per condemnar totes les formes de violència masclista, sinó també per promoure una cultura d'igualtat, respecte i solidaritat. Les violències masclistes són una realitat que afecten milions de dones a tot el món, també a la nostra comarca. Aquestes consultes han estat per diferents tipus de violència, física, psicològica, sexual o econòmica. Cada acte de violència contra les dones és una violació dels drets humans i un cop a la seva dignitat. Els homes tenen la responsabilitat de qüestionar i eliminar els comportaments que perpetuen aquesta violència. És fonamental per poder avançar en la plena igualtat entre dones i homes reconèixer que les violències masclistes no són un problema exclusiu de les dones. És un problema de tota societat i els homes són una part activa de la solució. No es pot romandre indiferent davant el sofriment de tantes dones. S'ha d'alçar la veu i educar a les noves generacions en valors d'igualtat i respecte. L'educació és una eina poderosa per a combatre les violències masclistes. Des de la primerenca edat hem d'ensenyar als infants que tots som iguals i que el respecte mutu és la base de qualsevol relació. Els estereotips de gènere i les noves tradicions que assignem rols rígids a homes i dones han de ser qüestionats i reemplaçats per una visió més inclusiva i equitativa. A més, és crucial que els homes es converteixin en models a seguir en la lluita contra les violències masclistes. Cal mostrar, com a exemple, que és possible viure relacions basades en el respecte i la igualtat. Homes i dones han de ser aliats en la lluita per la plena igualtat i estar disposats a escoltar i aprendre de les experiències. És hora de trencar amb aquests estereotips i de construir una nova masculinitat. Una masculinitat que sigui sinònim d'igualtat, respecte i solidaritat. S'ha de ser valent i enfrontar els propis prejudicis i comportaments masclistes. S'ha d'estar disposats a canviar i a ser part d'un moviment que busca transformar la nostra societat. Amb gran entusiasme presentarem el Servei d'Atenció a Homes del Baix Empordà. És una iniciativa pionera que reflecteix el nostre compromís cap a l'abordatge més holístic i integral de les violències masclistes. La creació d'aquest nou servei no només reafirma el nostre suport continu a les víctimes de violència, sinó que també evidencia la nostra determinació de treballar amb els homes per transformar les dinàmiques socials que perpetuen aquestes violències. És una acció revolucionària que busca incidir en les causes i arrels del problema, educant i sensibilitzant els homes sobre la seva responsabilitat en la construcció d'un futur lliure de violències. El programa de l'acte inclourà una presentació detallada del servei, seguida d'una ponència del senyor Rubén Sánchez, subdirector de Sensibilització i Prevenció de la Generalitat de Catalunya, i una taula rodona amb experts que discutiran sobre les noves estratègies i enfocaments en la prevenció de les violències masclistes. Conclourem amb la lectura d'un manifest a càrrec del conseller comarcal de Polítiques d'Igualtat, el senyor David Martín, per reafirmar el nostre compromís en el Dia Mundial dels Homes contra les Violències Masclistes i una visita guiada al Terracota Museu que esperem que serveixi com a espai de reflexió i inspiració per a totes les persones assistents. Moltes gràcies.
Moltes gràcies per les benvingudes. Tinent d'alcalde de la Bisbal, Eva Rovira, i president del Consell Comarcal. Bé, doncs ara ja entrarem que l'equip del Servei d'Atenció a Homes farà la presentació del servei. Tindrem amb nosaltres a la Montse Budayol, que és la directora de l'àrea de benestar social del Consell Comarcal, la Mercè Pereira, que entre d'altres és la coordinadora del Servei d'Igualtat i Famílies, i a l'equip pròpiament del servei, que són la Laia Ninou, l'Ivan Garcia i l'Ariadna Garcia. Per tant, us deixo amb ells i esperem que entengueu la necessitat d'un servei com aquest. Gràcies. Agafo una frase que ha dit aquest senyor. No tenim vareta màgiques, però sí que tenim kit de postura. O sigui que endavant, no? Per anar filant. Estem molt orgullosos de poder presentar-vos aquest servei, perquè just aquest mes hem fet 25 anys de servei, no? És a dir, el Consell Comarcal va apostar per atendre les famílies que arribaven als serveis socials. En la seva gran majoria eren dones que estaven patint violència masclista, o sigui que ja portem uns quants anys de servei, i just fa més o menys un any, ja feia temps que en parlàvem del tema, però vam constituir una taula per treballar just com havíem de posar la mirada en l'altra part de la població que no estàvem treballant, perquè les estadístiques canten, les violències no baixen, tot i que això no vol dir que estiguem fent una mala feina. Jo crec que fem una bona feina, però hi ha una part de la població que ningú treballava. Llavors van constituir aquesta taula amb diferents professionals de la comarca i van començar a debatre què és el que havien de fer. Al principi filosofàvem molt, perquè és el primer que s'ha de fer quan tenim idees. Igual algunes eren fora de context, però també és vàlid. I a partir d'aquí vam anar acotant de diferents camins que havíem de fer. Un era la sensibilització, un altre era la intervenció amb el col·lectiu d'homes i amb els micromasclismes i continuant la tasca que ja estàvem fent. I pel mig ens va caure la subvenció de l'IFE. Jo explicaria una cosa, que justament en una reunió d'aquestes, que ja era de les últimes, abans de sortir el projecte, que a més aquell dia justament hi havia el gerent, l'Albert, era el dia que ja vam culminar i vam dir, ostres, tenim un projecte en ment. I al cap d'una setmana va sortir la subvenció de l'IFE, que també hem de dir que estem aquí gràcies a aquesta subvenció, de prevenció de violències masclistes, i vam dir, ja ho tenim, ens ha caigut del cel. Va ser una subvenció que vam haver de presentar molt ràpid, però vam tenir la gran sort que justament havíem culminat amb aquest projecte. Vull dir que es van ajuntar les dues coses i penso que això també ho hem de dir. Jo vull agrair, això sí, la il·lusió que hi posen tots els equips. Sobretot vull fer un agraïment personal tant a la Mercè Pereira com a la Montse Soler, que van ser pioneres en el seu moment en tot el que és atenció a violències masclistes, a les dones en aquell moment. Portem més de 27-28 anys, o sigui, vam ser també comarca pionera i esperem ser comarca pionera també en l'atenció als homes. Tant com ho veiem aquí, segurament ja estem en el camí. I vull agrair també, evidentment, a l'equip, al trio, que ara el coneixereu, perquè, és que ja ho veureu, van tots a la una. Només per dir-vos que l'altre dia vam fer una sessió de ioga a la platja i els tres estaven, o sigui, vam fer una fotografia i estaven exactament en la mateixa posició. I vam dir, just, no, en sèrio, sí, són molt diferents tots tres, però tenen una sintonia important. I també gràcies a la comarca, perquè ens han rebut molt bé a tot arreu i han col·laborat, perquè evidentment nosaltres sols no sabem cosir prou bé i algú ens va ensenyant i ens va donar.
posar la postura, el fil i les mans. I de diferents colors, els fils. I ja està, jo crec que no cal que expliquem res més. A mi m'ha encantat aquest testimoni, perquè és la culminació de la feina ben feta, de la feina que estem començant a fer. I si voleu passar, trio. Abans de res, és una mica talla el rotllo, però hi ha un cotxe aparcat al mig del pàrquing que necessita... Com que és? Un Seat. Un Seat Ateca que està al mig del pàrquing, en algun moment ha de Que passar estan un desmuntant camió per tot el treure tema de la les Bienal i així i... En algun moment s'haurà de treure. Sí. Ja Abans que el desmuntin igual. Se sent bé, oi? No cal fer el micro. Bé, doncs... Aviam si no m'hauràs de passar l'àrea perquè no recollim el curs. Bé, abans de res, sí que ens agradaria fer una mica d'agraïment molt breument en aquest testimoni i també sobretot els testimonis que durant la taula rodona també podreu anar sentint, que són persones que són ateses, diguéssim, des del servei. I, com ja sabeu, moltes vegades no és fàcil posar paraules, menys en unes situacions. I clar, ens va superbé per avui poder estar aquí i explicar-nos nosaltres millor gràcies a aquests testimonis i també alimentar una mica a altres homes. Tornant una mica a la pregunta que us volíem fer al principi de com hem arribat fins aquí. Ara, en aquests 10 minutets, intentarem explicar-vos com hem aconseguit això, molt breument. Ja us dic que el titular i la resposta molt fàcil és fent molta pedagogia, altrament dit picant molta pedra. I llavors ho hem fet en diferents formats. El primer d'ells, en format formació, jo si us dono l'esquena, no? En format formació, una formació entesa en sentit ampli, en sentit 360 que ens agrada dir-ne, que és des d'una primera persona que fa una atenció ja sigui telefònica en un taulell com pot ser una administrativa o un administratiu, doncs també des d'aquí una formació en perspectiva de gènere en aquestes persones que fan aquesta primera atenció fins a arribar als càrrecs electes, que moltes vegades estan a l'Ajuntament, són les persones que decideixen si podem anar a algun espai, si podem fer alguna acció, si podem executar algun projecte. Així, aquest 360 que ens agrada dir-ne així. Després, un altre format ha estat el format d'assessoraments o supervisió. Aquí hem comptat amb la superexpertesa d'Antoni Vives, que ja porta una trajectòria molt llarga en el sector. Aquí, bàsicament, a tots els equips de la comarca, d'equips de serveis socials bàsics i també especialitzats, hem anat equip per equip a fer aquest assessorament, aquest acompanyament, aquest suport, per intentar d'alguna manera ampliar la mirada. Ampliar la mirada perquè són persones, són professionals d'intervenció amb totes aquelles víctimes, acompanyen dia a dia aquelles víctimes de violència masclista i llavors ampliar la mirada de donar una opció, una oportunitat a totes aquelles persones que estan exercint aquesta violència masclista. I per tant, quan hem aconseguit obrir una mica aquesta mirada, hem fet molt incís en com derivar aquests homes. En aquests homes connectessin una mica amb aquesta motivació, de voler canviar alguna cosa, d'una mica de reconeixement, una mica de consciència sobre aquesta violència que estan exercint. I finalment hem fet molt de treball en xarxa de presentar-nos dia a dia amb els serveis, definint-nos, redefinint-nos, explicant, tornant a explicar, intentant convèncer, el que us comentava abans de fer pedagogia i picar pedra, doncs en aquest sentit ens hi hem passat estona. I bé, molt breument, a nivell molt genèric, aquests serien com ens definiríem ara mateix, veurem demà, veurem la setmana ve, veurem el mes que ve, què ens anirem adaptant i què farem. A nivell comarcal donem atenció a tots els municipis del Baix Empordà i el que intentem és que aquestes persones que atenem puguin identificar i reconèixer aquests comportaments violents, puguin assumir la responsabilitat d'aquests actes violents i les seves conseqüències, puguin també buscar alternatives no violentes amb aquestes relacions i puguin també veure i alhora puguin visibilitzar altres formes de la masculinitat aquesta que parlava més igualitària. I ara sí que la Laia us dirà més concretament com fem tot això, com ho aterrem. El meu esquema,
derivació, també hem manifestat errors i hem negociat i han definit que les dones han de demanar l'atenció. Perquè són ells els llibres. Es troba aquest canvi, no? Llavors, com se'ls informa? Com hi ha d'haver l'oportunitat de fer documentacions, llavors són molts serveis que ja saben que existim, des de l'àmbit social, serveis socials, salut, treballadores, salut social, les psicòlogs dels CAS, les papers de justícia, les campanyes de mesures penals alternatives, seguretat, comunitari, etc. Bé, la informació haurà de estar que seguir el crític del servei i ens truca el mòbil per guanyi de la que està funcionant o bé per fer raó de fins davant una primera. Com podeu pensar, l'Estrella ha estat introduir el WhatsApp com a canal de que qualsevol home pot escriure en aquest WhatsApp i dir ei, puc venir o ei, m'han dit que ha estat el canal d'Estrella, la derivació Estrella. Les nanes són les redes socials per assumir el contenido, a les nanes de la persona, valora les d'accés també davant l'explicarem i tots tres, com es veu entre l'accés, decidim quina és la millor manera de tenir com a per nosaltres, si arribar a l'orni o al banc, o bé hi ha un servei més. Farem. Tenim dos paquets d'atenció, l'individual, que pot ser el de la psicòloga o l'individual o bé atenció local. Perquè potser el tirat no l'ha la màquina, també és una combinada de atenció. Sí, per nosaltres ha estat, i és una cosa que ens ha afegit el que comentava la Laia, el que ens ha canviat molt és el fet d'entendre que qui ha de demanar per venir al servei ha de ser el mateix home o jove. Això ens ha fet a nosaltres un gir també de 180 graus perquè canvia molt, no ens estan instrumentalitzant el servei, no estan malgastant les hores de l'Ivan o la Laia, que quan estan allà i llavors això ens fa, ja tenim una via directa de no, si tu que has demanat aquesta ajuda, si tu que tens un malestar, tens una vivència que vols mirar què està passant aquí. Això dic que ha estat per nosaltres clau. I a més una bona amb el vincle amb la persona, que no va tenir també i no va fer res, i per fugir, la confidencialitat, el respecte, el judici, sempre molt Important, sí que hem introduït aquest filtre aquí, no com de semàfor una mica, que després això ho valorem a nivell d'aquí, però també ha estat clau posar aquest filtre perquè si no anàvem fent el que podíem. Una mica els criteris d'accés, òbviament els podem parlar de cada cas, si no és nova, qui ve directament, però els professionals ens truquen, fem reunions, valorem els casos, abans de fer una línia. Principalment, com deia al principi, són comportaments de violences en l'àmbit afectiu. Hem hagut de portar una mica en l'àmbit, no només amb la parella, sinó amb els joves, però sí en l'àmbit afectiu també. També trobem violència de parental o violència de la família. A nivell de Toni, està al d'Empordà i demanem per ara que es poden desplaçar. Si hi ha algun home que no es pot, es valora i ens adaptem, perquè són 2 de la comarca. És un territori molt dispers, a nivell de municipis és també el nostre avantatge i greuge alhora. Ara tenim 3 correpunts i demanem que els homes puguin millorament desplaçar-se en la definició de l'autobús o a l'hostel. El resultat horari no és molt important la mobilitat. Estem a la ciutat de Sant Jeroni i estudiant població canvi, no hi ha costos possibles. Això no vol dir que no puguin venir a compartir una sentència. Si hi ha població canvi, endavant. Les companyies d'algunes parades dels terrorismes ens deriven coses que van bé. No, perquè hi ha una motivació canvi i les dones va revisar-se, remoure i remenar. Si no hi ha això, ja veurem. Ara no està en el moment. Hi ha serveis, altres grups que s'havien d'agafar, però nosaltres per ara no. I deixem sempre la porta oberta de cara, potser no valorem, que sigui el seu moment o de que nosaltres ens movem i treballem en altres tipus de perfil i sempre deixem el WhatsApp obert, de que puguin... Quan anàvem als serveis socials, si no combinem els serveis socials
començar a treballar a l'edifici. Allà fa quasi de 16 anys, i a nivell de salut, treballem fent una vinculació al CAS o al centre, en el cas d'una organització de la mental. Més que res, perquè s'ha donat que, òbviament, treballar amb víctimes i reconèixer com a víctimes que és molt lluny, com a víctimes de les dones, no fan posar claríssima la comunitat que un es recolza i dona estat. L'home, quan es troba que està granint o granint, i es desmunta, ningú la pugui. No sé ningú que s'hagi fet. No troba que estat. Llavors, molts d'ells, com dic, el sistema, com ara, no, el consum o amb altres estratègies per sostenir allò que fan mal fer. Demanem que si es sospita el consum, que siguin més acompanyats per no haver de fer aquests aspectes que tens que la relació no teniu, allà també, no hi ha un govern que és més neutre, perquè no volem fer una barrera a l'hora d'entrar als serveis que tenen com els agressors. Encara ara ells, alguns es reconeixen o no volen venir. Llavors, està fet precisament Molt pensat. Va generar tot un debat, com el plantejàvem. Jo he tingut molts inputs de molts serveis, molts professionals, a l'hora d'acabar de decidir com ho feia. A mi m'han decidir que havia de ser molt genèric, però molt accessible. Ja després, l'home que acudeixi ja filtrarem, assessorarem i orientarem. I això no diuen que no sanitat, que no només són les cases. Si més farem els professionals, no volia posar vostè. Ara, el que s'ha comentat la Laia era tota l'atenció directa, tota la derivació i l'atenció directa, tant individual com la que comencem a fer a nivell grupal i aquest feedback que fem entre els tres i a nivell de seguiment d'atenció dels casos. Llavors, lligat a les accions primeres d'aquests primers mesos que es van fer les formacions que comentava Laia abans, també s'ha fet al llarg del primer semestre un estudi de diagnosi a nivell comarcal. Connexos, que és una entitat especialitzada en fer investigació social, n'ha fet aquesta diagnosi a través d'entrevistes focals, a través grupals i individuals, a través d'enquestes. Vam aprofitar, per exemple, tot el que era la participació de professionals, diferents tècniques a les formacions que vam fer. I també gràcies a molts ajuntaments, molts equips dels diferents territoris de la comarca ens van facilitar contactes per poder fer aquestes entrevistes locals i grupals. I llavors han tret una sèrie de conclusions que a nosaltres ens serveixen també perquè tot aquest paraigua que ja hem anat desenvolupant aquests mesos, que us hem explicat, també ara és un moment de dir, després, com li donem la continuïtat. Ja tenim encaminada tota aquesta part d'atenció grupal i individual, però també saber quines necessitats hi ha a la comarca i sobretot amb el que s'entén com es viuen les masculinitats. Aquí està posat en estimular, però al final ja parlem en plural de com entenem les masculinitats i quines necessitats, quines dificultats hi ha, tant per a aquests homes que estem parlant que comencen a acudir com en general a nivell d'incidència a la comarca. I va haver-hi una sèrie de conclusions que ens indiquen que encara es manté un model hegemònic de la masculinitat, tot i que alhora també està canviant molt i hi ha molts models diferents però encara continua. Sí que hi ha una transició cap a models més igualitaris. La vulnerabilitat masculina és el que comentava la Laia, és també un moment fràgil, la dificultat com a homes de desmuntar-nos i reconèixer que ens hem de desmuntar i què fem com a moments vulnerables. La manca de programes, serveis i professionals especialitzats en la intervenció a homes és el que hem fet amb la formació primera i tant de bo puguem continuar fent-hi, més formacions i aprofundiment. I les propostes que s'extreuen són tallers educatius i formatius de centres educatius. Se'n fan, però evidentment veiem que és molt important i això també amb STAIs, TIAR, amb joventut també ho estem veient, com poder treballar-hi i estigui més. Formació continuada de professionals, això fa referència al que parlàvem, continuació
no tenim possibilitat de formacions més específiques. Grups de suport i espais de reflexió a homes, perquè és el que, amb l'atenció directa que estem fent, veiem que és una manera d'optimitzar. Vull dir que estem començant més a nivell individual, però ja comencem a poder treballar en grup quan un home ja se sent prou acompanyat, prou empoderat també, perquè al final primer cal un espai de confiança, de poder una persona desmuntar-se i recompondre-se. I a més els homes, tot el grup els costa molt més. No tenim aquesta cultura. Si la tenim són espais molt concrets que precisament no permeten ser vulnerables, no permeten confiar-se en segons de quina manera. Superar la salut mental masculina, evidentment, és un dels que comentava la Laia, és molt important això, quan cal tenir altres suports i altres seguiments. Intervenció en àmbits de masculinitzats és una incidència que encara estem desenvolupant, Laia, ja dic, que seria el treball més a nivell de joventut, a nivell esportiu, en segons quins col·lectius, quins àmbits. És un repte que tenim i és necessari desenvolupar. I polítiques de conciliació laboral, crec que és un lloc perfecte per poder dir-ho. Amb tantes administracions aquí recents, que les administracions, polítics, els professionals, són els primers que hem de fer valdre això, tenir aquesta mirada de facilitadora. Perquè les administracions ja ho tenen, més que l'empresa privada, però que hi pensem, com podem ser creatius, com podem facilitar les conciliacions, ja que apostem per altres models de relació i de masculinitats. I tot això lligat amb el principi que ha fet l'Ari, que ens deia el testimoni que hem sentit primer, doncs tot això ens ha fet treballar molt de dir, ostres, com hem començat i la satisfacció que tenim de dir, al moment actual, de dir, hem pogut tenir aquest testimoni, hem pogut tenir accés a altres, últimament, aquestes últimes setmanes, un exercici una mica creatiu de dir, ostres, hem pogut accedir als homes que estan treballant de diferents maneres, no puc avançar més, no parlaré massa d'això, però el cas és que partíem de moltes resistències pròpies dels equips. Nosaltres, pel nostre recorregut SIAT, de serveis socials, serveis especialitats, però d'àmbit social, ens trobem, de dir, ostres, amb servei social, amb SIAT, com treballem amb un home? Vols dir que podem treballar amb un home que a més representa... Això que dèiem d'obrir mirada, aquí totes hem pogut podem obrir posar mirada. etiquetes, que si agressor, que si violent, etc. I nosaltres mateixos els primers. Jo a la meva parella de servei social té molta experiència i em deia, però què has de fer? Vols dir que canviaran gaire? Aquesta tens la víctima. Teníem com aquesta il·lusió, aquestes... Jo crec que és una esperança, perquè si no t'ho planteges. No té sentit. Però sí que teníem aquests inputs que, si sembla això que us haurem de fer una prova de vista, sembla l'oculista, però hem pensat una sèrie de cartells que m'anaven recollint al principi de les formacions, de les intervencions amb el Toni Vives, nostres mateixes d'equips, Dels equips de... prejudicis, mites, resistències a nivell professional que tenim. Molts d'ells segurament us ressonaran. És a dir, els que estan a la paret en paper són algunes resistències, algunes frases que ens hem trobat al nostre dia a dia de treball, diguéssim, amb aquests professionals que fan aquesta intervenció, diguéssim, un acompanyament a les víctimes, històricament, però també estan, diguéssim, amb aquestes persones que estan exercint violència masclista, no? Aquestes són algunes de les resistències que quan us dèiem que hem treballat i assessorat els equips, doncs hem intentat obrir aquesta mirada. I per altre costat tenim aquesta pantalla que van havent frases que són testimonis, en aquest cas escrit, que quan fem una primera entrevista, aquesta primera acollida, doncs, amb quines coses ens venen, no? I, sé que és una rara, però és màxims que necessitem. Ja veureu, n'hi ha algunes de divertides, no? Que són reals, que ens anem trobant això en aquestes acollides. I de fet, aquest punt inicial, aquest punt que estudiem ara, que no és final, senzillament és el que estem fent ara, ho trobem molt engrescador per part nostra, i el que sí que us convidem és que la segona part de l'acte d'avui
precisament seria un fil conductor que després l'Anton i els diferents especialistes ens convidaran i pensem que ens ajudaran a introduir-nos encara més en aquestes respostes i en aquest camí per fer, que ja s'està fent i més encara que és possible. Encara hi ha aquest decalaix, llavors estem tots allà i totes allà intentant continuar i avançar. I per acabar, ja acabem perquè estem fora de temps moltíssim i hem començat molt tard. Tot això ha passat, ho hem fet com bonament hem pogut, a nivell del Consell, molts pocs mesos. És a dir, que tenim moltes ganes i moltes energies per continuar, així que qualsevol dubte, no tenim temps ara per obrir tots els dubtes així, perquè creiem que també anar una mica a seguir l'acte anirà bé a tothom, però qualsevol dubte, també a l'hora d'episcolaris, entre passadissos, tenim els nostres telèfons, contactes, ens posem a disposició. Moltes gràcies per escoltar. Moltes gràcies a la Laia, a l'Ari i a l'Ivan per aquesta presentació. Jo també tinc una veu potent, per tant m'estalvio el micro i també se l'estalviaré en Rubén, perquè ara li donarem pas a en Rubén Sánchez de l'Associació de Sensibilització i Prevenció de la Generalitat de Catalunya. Bueno, és que no li anirà bé el retorn. Bé, bon dia. Us demanaré un sobreesforç perquè sé que estem a punt de l'hora de la pausa i llavors allargarem una miqueta més. Perquè si no la meva ponència seria de 5 minuts i crec que puc apuntar algunes claus més. Avui que parlàvem de masculinitats, de masculinitat hegemònica, singular, i de masculinitats antimasclistes, igualitàries, inclusives. Encara no hem consensuat cap adjectiu, però intentaré donar alguns punts, algunes claus de reflexió. Primer, donar les gràcies per convidar-me a aquest acte, a aquesta mena de festa d'aquest servei, de tallar les tisores del servei d'atenció a homes. Crec que és necessari treballar amb els homes des de diferents punts de vista, evidentment individual i grupalment, i també a nivell comunitari, que aquí jo crec que tenim un deure pendent. No sé si puc anar demanant que passem... Sí, si vas aixecant obres, anem. Molt bé. A què respon aquesta masculinitat hegemònica heteropatriarcal, aquest model de masculinitat? Doncs aquesta pregunta que quan neix un bebè i mirem cap als genitals d'aquest bebè i diuen aquella frase tan fantàstica de és un nen, it's a boy, doncs a partir d'aquí hi ha tota una sèrie d'imperatius de com ha d'actuar o com ha de ser un home de veritat o com Dios manda. Llavors, en aquest procés de construcció, de socialització des de la infància més primerenca i al llarg de tota l'adolescència i maduresa, ens embolcallem d'aquesta masculinitat hegemònica que no deixa de ser una miqueta llafiscosa, s'enganxa, costa de treure. I a mi m'agrada buscar una metàfora que és una mena de... Sabeu aquelles carcasses medievals que tenen punxes per dintre i punxes per fora? Doncs una carcassa de ferro oxidat, i que aquesta carcassa no deixa respirar bé. No deixa respirar bé ni a les emocions ni a les relacions socioeducatives o socioafectives que construeixes. Per tant, és una carcassa, aquesta masculinitat, que et fa enviar la violència cap enfora, cap a les dones principalment, cap a altres homes i també cap a nosaltres mateixos. Per tant, trencar o anar esquerdant, i crec que el servei que presentem avui és una d'aquestes esquerdes, aquestes carcasses ens ajuden, evidentment, a transformar la realitat. Per tant, aquest imperatiu de sigues un home, tot el que sigui desobeir aquest imperatiu, crec que és positiu per a la societat i pels drets. Canviem. Aquest fantàstic model de masculinitat hegemònica sosté... A veure, jo soc del Barça, però us prometo que a la propera posaré el Gerard Piqué. Aquests 4 pilars de masculinitat hegemònica sostenen un imperi. Aquest imperi es diu patriarcat, segur que el coneixeu, i que és cosí germà del capitalisme, que també el coneixeu segurament.
I això garantitza aquests 4 grans pilars que sostinguin el que han anomenat l'imperi de la masculinitat. El primer seria tot el que tingui a veure amb la jerarquia i també la rigidesa. Jo penso que una de les característiques de les masculinitats antimasclistes ha de ser precisament la flexibilitat. La flexibilitat i el com ens adaptem a una societat totalment fluctuant, líquida i canviant. Tenim aquest tema de l'autoritat, aquest valor universal de l'obediència, la lleialtat, l'honor, l'orgull, l'arrogància, la prepotència, es poden fer molt grans, aquests conceptes. Després tindríem aquest mite de la superioritat masculina, sobretot passat amb el tema de la força i del poder, on, evidentment, els homes homosexuals queden apartats d'aquesta figura del mascle ibèric. Per què? Aquí tindríem tot el tema de la potència sexual i, per tant, entraria al món heterosexual. La definició de l'home seria un home, no és un nen, no és una dona i no és gay. Això és un home. És a dir, està construït en base a una triple negació. És a dir, que això ens complica bastant la construcció de la identitat en base a aquesta triple negació. El tercer pilar seria la bel·licositat heroica i violenta, que és tot allò que té a veure amb el cos físic com a arma, de lo més micro, que serien les agressions físiques i psicològiques, a lo més macro, que seria un conflicte bèl·lic o una guerra. Moltes vegades, quan es parla de violència sexual, pensem en aquell depredador amagat darrere d'uns arbustos a les 3 de la matinada en un descampat i la gent no se'n va a la imatge del pare de família que, com a soldat professional, ataca un poblat en un racó del món i allà ell i els seus companys soldats cometen tot tipus d'atrocitats i de violència sexual a les dones i a les nenes que estan en aquest poblat. Aquesta imatge no ve més la primera. Per tant, crec que és important tenir tot el ventall. Què hi ha darrere de tota aquesta vigorèxia, també, com sabeu, i aquest culte al cos? També tot el tema d'amagar la part emocional. Hi ha 2 emocions que sí que estan contemplades en la masculinitat hegemònica que els homes podem expressar en públic. La ira, la ràbia i el desig sexual. Llançar floretes i aquestes coses, i comportaments babosos, doncs això també està permès en aquesta societat. Què és el que no està permès? Mostrar vulnerabilitat, expressar dolor i patiment, evidentment plorar, que la frase mítica de los niños no lloran. Per tant, què acaben fent, o què acabem fent els homes? Dos paquets emocionals. Quan moltes vegades entre homes diu com et trobes, com estàs, només hi ha 2 respostes possibles. O de puta pena o de puta mare. Llavors, això està simplificant el món emocional, per tant, crec que hem de treballar en aquest analfabetisme emocional i en aquesta gestió de les emocions. Aquest és el que primer ataca, l'ha fet la cobra, és a dir, ataca i luego pregunta, o ataca i després demana perdó i aquestes coses que l'hem dit. I per últim, tot el tema de l'èxit social, el poder, l'estatus, els diners. Aquí s'associa tot el tema de sigues controlador, manipulador, estratega, desconfiar dels altres. I tot allò que aconsegueixes en aquesta societat fantàstica és gràcies als teus propis mèrits i les teves pròpies capacitats i competències. La resta del món no tenen res a veure. Tot l'èxit està gràcies a tu i al teu esforç. Per tant, com veieu, tot això, el que defineix aquesta figura de supermascle, com ja us he fet spoiler, això no existeix, és a dir, això és impossible de complir, això no porta cap tipus de benefici saludable ni principalment per les dones però tampoc pels homes, però està superinstal·lat. Així que d'aquí es defineix tot un conjunt de creences, actituds i conductes del que és la parella, del que és un mateix, del que ha de ser la família, del que ha de ser la sexualitat. I aquí fins aquí. Canviem de diapositiva. Molt bé. Aquí destacaré, quan quedin 5 minuts, aviseu-me, perquè jo tinc un rotllo que... Per cert, agafa qualsevol aigua que hi hagi per aquí, tu mateix, Però sí, aviseu-me, quan quedin 5 minuts. Perquè si no, els croissants i això secs no valen res.
Aquí us he posat en vermell, crec que és un concepte interessant, és un concepte poc conegut, que és aquest concepte del Roland Barthes que parla d'exnominació. Exnominació és un procés mental pel qual tota aquesta ideologia masclista es fa invisible. És a dir, aquesta ideologia masclista, això que estem parlant avui, es fusiona amb el sentit comú fins al punt que queda totalment invisibilitzada. Què passa? Es vesteix de neutralitat, es vesteix d'allò normal, no? És el que ha de ser, i això és aquest procés d'exnominació. A dalt us he posat algunes frases, alguns lemes que tenen a veure amb aquesta masculinitat hegemònica del roble robusto, mariconades no, el gran senyor, de l'escanya, en aquest sentit de competitivitat. Com dèiem, és a dir, es vol destacar o es vol focalitzar aquesta masculinitat a la pressió individual. El grup d'homes, principalment el grup d'homes, fa una pressió brutal a tot allò que surti d'aquest esquema que estem plantejant. Per la forma de vestir, pels gestos, per la manera de parlar, rebràs violència, exclusió o exclusió, sí, marginació, és a dir, rebràs per si tu vols sortir o vols desobeir a ells. Per ser malalt, vaig a tota pastilla. Com es transmeten totes aquestes creences i valors i actituds? Doncs tenir diferents canals. Evidentment, ara les xarxes socials agafen un valor molt potent, però també la socialització, evidentment, amb la família. Pensem en els nostres referents masculins, pensem com era el nostre pare, els nostres tiets, el nostre germà gran, el nostre avi, i mirem si hi ha hagut diferències en les actituds i els comportaments de les altres generacions que van passar. Sí que diuen, i és cert, i us recomano un estudi molt interessant de l'Institut Reina Sofia, que parla de la manosfera, i aquest estudi el recomano molt, perquè parla de com hi ha aquesta reacció que anomenem postmasclisme o neomasclisme, o també els incels, d'homes blancos, cabreados, que estan organitzats a la xarxa per fer assetjament selectiu cap a activistes o cap a dones, sobretot, però també homes que manifestem, que lluiten contra el masclisme, i el que estan fent és aquests homes, que fins i tot han organitzat actes violents, fins i tot actes terroristes també als Estats Units i Canadà, el que fan és un refugi emocional per tota una sèrie de joves, de nois joves que van una miqueta perduts, no saben ben bé què està passant, tots aquests canvis no troben el lloc. I crec que hem d'escoltar els joves. Jo m'he alegrat quan heu posat la dada del servei d'atendre a més de 16, i potser més endavant, i si hi ha més recursos, estaria molt bé també ampliar 13, 14, tota aquesta franja de l'adolescència, que crec que és quan estem construint la personalitat, els nostres valors, i per tant crec que és molt interessant. Amb els homes adults, evidentment, hem de treballar, tot el que sigui reduir la reincidència del benvingut sigui, però clar, homes adults que tinguin les creences més instaurades costarà una mica més. Tot el tema de les sèries, que estan a tope, sèries, pel·lícules i fins i tot les cançons i les lletres. I no culpem el reggaeton, només. A mi el reggaeton no m'agrada, però reconec que hi ha cançons de boleros i de tot tipus de música que realment són apologia de la violència masclista i dels feminicidis en majúscules. Per tant, crec que al llarg de tota la història sempre hi ha hagut. Culturalment, com vols que res canvi, que l'altre es mantingui. Canviem a la salut. Mecanismes que es transmeten o que s'exerceixen aquest masclisme que portem a dins, mitjançant el cos, com dèiem abans, amb la intimidació i la força, amb la veu, el llenguatge i el to, amb la pressió del grup com els homes, i no oblidem, perquè molta gent i molts s'excusen amb això, amb les bromes, els acudits i el sentit del cor. Segur que haureu sentit aquí a la sala moltes vegades. Ets una exagerada, només fer una broma, o fins i tot entre homes, que estem en un grup de WhatsApp, hi ha un acudit sexista i de mal gust, surts del grup i feminazi, totes aquestes coses també. La següent, sisplau. Això és una miqueta d'animació. Perquè no, dormiu, queda que dir. Alguns conceptes que estan sonant i que crec que és interessant que us comencin a sonar una miqueta. Tot el tema del mansplaining
és aquesta ocupació de l'espai públic, també conegut col·loquialment com a síndrome de los huevos inflados, que és aquests homes que tenen problemes per tancar les cames en el metro, al bus, també tenen problemes per baixar el braç i li posen la xella a la cara a la persona que tenen al costat. Bueno, jo crec que és poca consciència del propi cos o una expansió imperialista del propi cos també. El mansplaining és quan, per exemple, doncs això es va donar un cas real, el concepte surt aquí, una doctorada catedràtica en química, estava en unes jornades, estaven fent el pica-pica i se li apropa un senyor que li volia donar una lliçó de química a aquesta catedràtica en química. Un senyor que no tenia cap tipus de formació en química, per supuesto, però bueno, tenia la seva opinió. I d'aquí surt aquest concepte del mansplaining, o explicar de forma condescendent, o a una reunió o a una assemblea, això és molt típic, és a dir, una dona aixeca la mà, diu la seva opinió, i després aixeca la mà un noi i diu exactament el mateix que havia dit la dona anteriorment a ell i rep una aclamació, un reconeixement. Bueno, això seria al voltant d'aquest concepte. Stalking i ciberstalking seria tot aquest tema de l'acecho, el acoso, fins i tot l'assetjament per les xarxes o les violències masclistes digitals. Els dick pics segurament us sonarà, però és aquesta forma de lligar tan fantàstica que és enviar una fotopolla per xat, sense demanar permís, evidentment. I el tema de la violència vicària, com instrumentalitzem les criatures, els fills i filles, per continuar fent mal a la mare, a l'extrem seria l'assassinat del mateix fill o filla. Per tant, mireu quin concepte de família hi ha de control. L'assignatura pendent, la que més costa. Quin és el principal, quin és el masclista que més costa de treballar o més clar que portem dins? I aquí sí que dic tots i totes. Tots i totes. Estem en aquesta societat i, per tant, el masclisme el portem dins, des que naixem i ens socialitzem. Per tant, és el primer que hem de... Molt bé. Algunes coses ja haurà de ser comentat, però us volia comentar que l'antropòloga Raewyn Cohen és la primera que parla de masculinitats. No veureu reconeixement enlloc. No veureu cap plaça ni cap carrer. Així que jo crec que li devem això. I li devem això a les lluites feministes. És a dir, si jo avui estic aquí parlant davant vostra, és perquè porto des de l'any 2002, com molts companys i companyes d'aquí davant, lluitant contra les violències masclistes. I això per què ha estat? Doncs perquè he pogut aprendre de les dones que havien viscut violències masclistes i dels seus fills i filles. I gràcies a aquest aprenentatge, doncs jo després he pogut fer un camí en paral·lel amb formació i amb activisme, però principalment gràcies a les supervivents de violències masclistes que podem avui estar aquí discutint sobre masculinitat hegemònica. I per què insistirem tant en la masculinitat hegemònica? Perquè és una de les causes estructurals de la violència masclista. Tenim facilitadors i factors de risc. Alcohol, drogues, problemes de salut mental. Això són facilitadors, factors de risc, l'atur. Causes estructurals. Sexe, gènere, divisió sexual del treball, els mites de l'amor romàntic, la masculinitat hegemònica, la cultura de la violació del terror sexual. Això són les causes estructurals de la violència masclista. A on hem d'apuntar les accions de sensibilització i de prevenció? A les causes estructurals. Sí? Hem d'atacar. L'última, objectivitat. I m'agrada molt l'Adrienne Reich que parla d'això. És a dir, objectivitat és el nom que se li dona a la societat patriarcal a la subjectivitat masculina. Aquesta subjectivitat és l'objectiu, lo neutral, lo natural, lo normal, com deia abans. Tractem de dir positiva. Aquesta masculinitat s'interioritza com una mena de guió, com una mena de guió d'actuació. És una mena de normativa per poder entrar en aquest club de los machotes on aquest carnet està permanentment posada en qüestió. Què vol dir? Tu has de demostrar constantment que estàs en aquesta línia. Qualsevol gest fora de to pot fer que surtis expulsat d'aquest club. Per tant, està, com us deia, aquesta masculinitat embolcallada d'autoritat i
i estatus, i aquesta imposició el que està robant, evidentment, és temps i energia, principalment, no? A les dones. És a dir, tot el tema de les cures, el treball domèstic i la responsabilitat, doncs el que fa és un perjudici, no? Cap a l'altra banda. Molt bé. Només un apunt. Aquí està tot el tema de l'homosexualitat i com s'està veient també aquest concepte que li diuen plumafòbia, no? Però és com que hi ha homes gais que sí que entren en un patró més normatiu i altres que no. Llavors, eres gay però no lo pareces. Això és una frase que m'ha escoltat bastant. Per tant, d'aquest tema de transversalitat i com es comença a parlar d'aquesta masculinitat híbrida, doncs hi ha alguns privilegis, però també per ser col·lectiu LGTB pateixen un tipus de discriminació LGTB-fòbia i com es gestiona tot això. Canviem. La Iranzu Varela, que és activista feminista, ho té força clar. La violència masclista o les violències masclistes tenen un component ideològic important i per això m'agrada haver vist en el servei que avui es dona a conèixer públicament tot aquest tema al voltant de la masculinitat s'ha de començar a treballar. És a dir, ja tenim un model, jo crec que una miqueta arcaic, basat en el cognitiu conductual, en teràpia purament o paradigma cognitiu conductual, que per algunes coses està bé, i reestructuració cognitiva, reestructurar les creences, però crec que hem d'abordar també des de la part més social d'aquesta construcció de la identitat. Següent. Per tant, ara ja entro en la part d'esperança, d'acord? Ara ja la canya, ja acabo amb la part d'esperança perquè crec que... Compte que tens uns 6 minutets. Perfecte. Com ho aconseguim això? Doncs és molt fàcil. Desobeir. Si el patriarcat i la masculinitat hegemònica has d'actuar d'aquesta manera per ser un home, doncs no actuaré d'aquesta manera. O intentaré no actuar d'aquesta manera i a més intentaré contagiar a tots els homes del meu voltant perquè també desobeeixin aquests patrons. Per tant, és una desobediència civil, responsable, ètica, en base a una societat democràtica, i perquè no volem, i volem estimar les lluites feministes que creiem que ens han donat llum i ens obren el camí. Següent, sisplau. Sí, ja està aquí, perfecte. Hem de parlar en plural, sí? Penseu que masculinitat hegemònica és única, dominant, singular. Hem de parlar en plural. Parlem de masculinitats antimasclistes, igualitàries. No parlem de nova masculinitat, parlem de masculinitats alternatives, divergents, perquè són centenars de milers. No volem sortir de la singularitat de la homogènica i crear una única, moltes, però igualitàries, inclusives, democràtiques, feministes. Stoltenberg ens obre la porta a aquest canvi i crec que aquesta frase ha d'estar en el servei d'atenció a homes, a la sala d'espera o en algun lloc, us dono una idea, un vinilo, molt xulo, que digui la identitat de l'home està relacionada amb la dominació i el menyspreu i com que aquesta identitat personal i social és construïda, la podem rebutjar. Aquí està la clau del canvi. Aquí està la clau de la transformació. I la Kelly Temple, per molts comentaris i tuits i missatges que m'arriben d'homes i de nois que diuen jo què puc fer? Jo vull tombar-me a la lluita feminista, què puc fer? Doncs la Kelly Temple ho té claríssim. No és que el feminisme li hagi de donar un lloc als homes, sinó que els homes ja estem en molts llocs. Abans parlàvem del futbol, centres esportius, centres culturals, a molts llocs, al carrer, als bars, estem a molts llocs. Hem d'agafar aquests jocs i fer-los feministes. No és treure el cap a segons quina activitat no mixta o manifestació no mixta. No. És agafar els jocs on ja estàs i fer-los feministes, que segur que pots. Començant per la teva pròpia família, segurament, tens feina. Seguim. 2 minuts. Aquesta la saps, directament, perquè no tinc ganes de parlar de l'Artur Pérez, perquè no... Aquesta també fora? O aquesta... Ai, perdó. Sí, és una miqueta, és molt ràpid. Algun dels moviments aquests que us diem reaccionaris, que ja fa uns anys que s'estan com organitzant
doncs, amb aquesta misogínia i amb aquest odi reaccionari cap a les lluites feministes. Fins i tot uns van convocar una manifestació a Barcelona, que van ser aquests, el de Return of Kings, i afortunadament, ells volien legalitzar la violació dins de la propietat privada. És a dir, si la violació es donava dins d'un vehicle o dins d'un domicili, no era delicte. I van convocar una mani, per això. Llavors va haver una contramanifestació, afortunadament. Sí. Això és una miqueta el context que us deia al principi, no? És a dir, estem parlant dels anys 60, quan es van començar els primers homes igualitaris a treballar conjuntament amb els Panteres Negres i l'activisme estudiantil. Seguim, ja estic acabant i vull arribar. Seguim. Seguim. Aquesta m'agrada molt perquè el Joaquín és un referent. El Joaquín Azpiazu ha fet un llibre meravellós que es diu Masculinitats i Feminismo i no hi ha hagut manera de portar-lo a Barcelona des del País Basc i costa molt. I ho podeu intentar per l'any que ve, però crec que és molt difícil. Però per mi és un referent, perquè aquesta deconstrucció té un punt d'esforç. No és una deconstrucció fàcil. Y ell diu, para cambiar hay que abandonar la seguridad y eso implica aprender a inclinarse y temblar, hablando de la vulnerabilidad, ¿no? Crear incomodidades para romper el imaginario, crear espacios productivos. Aquesta seria aquesta part comunitària que té. Salto de diapositiva, salto. Aquí. Àrees de treball. Això és un petit estudi que jo vaig fer, que vaig presentar al Congrés de Masculinitats de l'any passat, a Elche. No fa 2 anys, 2022. Aquest esquema de les masculinitats antimasclistes i igualitàries, el que engloba, veieu que la hegemònica eren 4 pilars, oi? Doncs aquí parlem de cercles i parlem d'àrees que a més es poden entrellaçar i les fronteres no estan clares entre elles. Què inclou cadascú d'aquests? Els noms aquests raros, no patiu, perquè és agafar la primera lletra de les paraules que hi ha a dintre de cada calaixó. És a dir, no té més sentit que això. A vegades queda molt bé, el d'Hilar queda molt xulo, que ha dit avui la Montse, però altres tenen així perquè són paraules. Per tant, tenim una primera àrea que és honestedat, introspecció, llibertat emocional, és a dir, llibertat de gestionar bé les emocions, autocrítica i resiliència. Aquesta seria una gran primera àrea. Una segona, tot el tema de les cures. I recordeu, no pensem només en paternitat. També podem passar amb totes les cures a les persones dependents, que hem de fer càrrec, persones amb diversitat funcional, sogres, mares, pares. L'empatia, la generositat, la vulnerabilitat i la cultura dels afectes. Jo soc molt pesat amb el tema de la cultura dels afectes. Crec que els homes hem d'aprendre la por a tocar-nos, a acariciar-nos, a fer-nos petons, a saludar-nos, sense aquells espaldazos, i la mà que te trenquen els nudillos. És a dir, crec que hi ha altres formes de saludar-nos també més carinoses, més tendres. L'ALF és abraçar les lluites feministes i això vol dir també les lluites LGTBI-fòbiques, antiracistes, antifeixistes, però diria anticapacitistes. I aquesta última, la FEAP, seria la que formaria part del coratge, que és aquesta, coratge per voler transformar, per voler canviar les coses, per voler-te canviar tu mateix. L'escolta activa, perquè si tu no escoltes, aquella frase tan maca que diuen, no, és que per fer aquesta escolta activa, aquesta empatia, t'has de posar les sabates de l'altre. I hi ha una segona part de la frase. Per posar-te les sabates de l'altre, primer has d'estar disposat a treure les teves pròpies. I no tothom. Per tant, empatia, escolta activa, curositat per rebre les crítiques i encaixar-les. Jo cada dia rebo alguna de aquí has patinat, o compta amb això, i dius, merda, no? És a dir, no posar-se a la defensiva, sinó encaixar. I això és la curositat que t'entri per els poros. I, evidentment, la voluntat de canvi. Ja estic acabant. Ja ho he dit abans. Saltem i saltem i aquí me quedo, amb els referents, perquè us he posat referents que a mi m'han ajudat a tenir lectures, a ampliar la mirada que dèiem abans. Doncs mira, no veig a Bell Hooks, us anava a dir la primera, però Bell Hooks, Virginia Despens, Angela Davis, Chimamanda Ngozi, Silvia Federici, Grayson Perry, Michael Kaufman, David Gilmour, i segur que n'hi ha Rupi Kaur, i hi ha un miler més. Però crec
crec que són persones, no?, que t'ajuden a donar aquesta vida. I jo crec que ja està. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Rubén. Jo que no sabia què ens diria, la primera conclusió a la que arribo és que el que ens ha dit ha lligat perfectament el que ens havien dit abans les companyes del servei. Per tant, crec que tant el que tu deies com el que ens explicaven les companyes del servei anem a la mateixa direcció. I fins aquí anem a fer un esmorzar i després continuem.